Benvinguts al Barcelona Fashion 080, què és? Mira, ben fàcil, on hi ha gent guapa, glamour, estil. I nosaltres estem aquí. No sé encara per què ni per què ens han convidat, però nosaltres entrarem. És allò. I volem estar dins. Som-hi. A què vens avui, tu? Pues a ver el desfile, bueno, a intentar ver el desfile. Vamos aquí a coger tendencias para la próxima temporada. Hola. Hola. És peculiar, no? Com? Dic, és peculiar. Sí, Dic, a veure si s'estava aquí tallant el cabell i s'ha quedat sense piles i pam, s'ha quedat això. s'ha quedat això. Hola. Hola. Em recordava Príncipe de Beclar, tu. ¿Qué hacemos aquí? Pues viendo la pasarela. I és gratis, no? Es gratis. Sí, Sí, ¿no? sí, es gratis, sí, sí. Gent preparada per veure aquesta desfilada i ja que hi som, dic, preguntem a veure què esperen, a què venen, no? Jo és que entendre per què venen encara no ho he entès. Pel que veig estan tornant les camises ja texanes tornen. Molt a texar. Tot el que és el dènim està tornant molt. Tot el que és amb camises i pantalons i tot. Sobretot jaquetes, també. Tupés tornen. Tupés, també. El meu no, perquè està de sempre. Ah, sí? Sí. Alibaba i los 40 lladres o no? Ens estem colant al backstage. Hola. Hola. Anem a fer una lectura del nou pentinat dels models masculins. Sisplau, a veure, aquí podem veure la línia que de forma transversal talla el cap de forma esquerra, forma dreta. És necessària molta gomina. A veure, canyo... I diguéssim que això acaba fent punta. No digues que tienes frío, hombre. Un montón de frío, pero un montón que me estoy muriendo. ¿Siempre están tan serias con las maquillas o no? Sí, estas tías no sonríen ni vamos, ni que les... ¡Sonríe! Sí, sonríen, sí. ¿Puedo tocar? ¿Y el pelo? Tan. Moments previs a la desfilada. Es nota l'ambient, es palpa. I atenció, hi ha nervis. Les models estan preparades. Els modistes, últims retocs. I RAC 105 està aquí, entre bambalines. Rusting in the harbor's water is another